Hola paletes, què tal? Mireu, us vaig a ensenyar el vostre flyer, això és la proposta. Després de donar moltes voltes he arribat a la conclusió que, bueno, ja, com ja us he dit, jo vull fer coses diferents i el format i tot és important i aquest és el format del vostre flyer. La idea és que sigui un plànol, no? Bueno, aquí hi ha un d'això que no s'arriba a llegir, no? Bueno, que bàsicament, si estan allà sobre la taula, o si els porteu a sobre i aneu veient a gent i els hi entregueu, doncs que llegeixis, no? La paleta i una cooperativa. No surt del no res, ni es comença per la teulada, cal tenir uns bons fonaments per poder arrelar i uns bons plànols per executar l'obra, com aquest, i la web. Això una mica també és perquè si no esteu allà a la parada, cridi l'atenció, no? Aniria amb una goma de pollastre, com qualsevol plànol, no? Típico plano a la vieja usanza que iban enrollados antes de ir en pendrive. I la gràcia és que, aleshores, això, quan la gent ho tregui i obri, això d'aquí estarà enrotllat, no? Això és la part de dins. I s'obrirà igual que el web. I que la penya ho acabarà obrint tot i tot el que tu quieras, però que segueixi com la mateixa idea. Aleshores, què tenim aquí? Que com que havíem perdut tota la part aquella del dibuix a mà i a mi era algo que em molava i crec que ho tanca tot de molt bé, que tenim el que dèiem de l'edifici en una versió una mica més baixa que la que surt al web, no? I sobre l'edifici, en realitat és un esquema simulat, no? De com s'ha plantejat la web. I la idea és que agafis les quatre idees, si hi ha coses que no s'entenen, no s'entenen, no passa res, no? I arribis aquí i el que quedi molt clar és que visitis la web, no? Que és el que t'interessa perquè la gent se'n recordi, no? I quan estigui a casa i pensi i torni, si fem un fulletó normal i corrent com tantos altres que estaran en tantes meses, la gent no ho agafarà. Jo crec que la gent quan es trobi això ho agafarà, es quedarà amb la gràcia i tal, i després quan arribin a casa visitaran la web, que és lo guai perquè se queden con la idea. I bueno, aquí facin lo de les plaques solars, bueno, xorradilles. I això, pues res, espero que us agradi, ara us envio també la imatge. Venga, una abrazada.